Saludem en Josep Maria Jové. Crec que estem ara en disposició de poder saludar. Josep Maria Jové, bona nit. Com estem? Hola, molt bona nit. Anem fent. Anem fent, ja imagino. Ara comentàvem que, ho comentava la Judit Jané, que tot va començar aquell 20 de setembre a la Conselleria d'Economia. Vostè en aquella època era secretari general de Vicepresidència d'Economia, per tant era el número 2 en el Departament d'Economia d'Oriol Junqueras. I a més, a vostè el van detenir, va passar 3 dies arrestat i va passar a ser conegut, entre altres coses, ara en parlarem, per aquella famosa llibreta Moleskine que li van trobar i també per aquell document Enfocats. I ara, com dèiem, com que vostè i Lluís Salvador són aforats, això del 13 ha passat al TCJ i, per tant, allà seran jutjats. Tenen data de judici, senyor Jové? No tenim data de judici, com tampoc tenen data de judici que ho comentaven els 40 amics i companys que estan al jutjat d'instrucció número 13. La instrucció segueix oberta, la pandèmia, el Covid, ha fet que s'aturessin determinats tràmits i terminis i ens diuen que la instrucció nostra acabarà en principi a mitjans d'octubre, per tant encara no tenim data de judici. Encara no hi ha data. La magistrada l'acusa, senyor Jové, d'haver organitzat el referèndum, de fet, de la preparació de l'1 d'octubre, també del que es coneixia com les estructures d'estat. Vostè va organitzar, va ser l'artífex de l'1 d'octubre? Això és el que diu els atestats policials de la Guàrdia Civil, és el que deia el jutge del jutjat d'instrucció número 13, és el que deia el jutge del Tribunal Suprem, el senyor Llarena, és el que diu el senyor Marchena en la sentència i és el que m'estan acusant efectivament ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Se l'acusa, per tant, d'organitzar un referèndum. L'any 2005, el Congrés de Diputats va votar que organitzar referèndums, si no m'equivoco, senyor Jové, en principi no era delicte. Per tant, a vostè se l'estaria acusant d'una cosa que actualment a l'estat espanyol no és delicte, organitzar un referèndum. Efectivament, ara ho recordàveu a la introducció d'aquest apartat, quan sentíem el vicepresident Junqueras que ho explicava, organitzar un referèndum i donar suport a l'organització d'un referèndum no és delicte, per tant, evidentment no ens poden acusar d'organitzar un referèndum, ens acusen teòricament de delictes connexos en aquesta organització del referèndum de l'1 d'octubre. Ens acusen de posar les urnes i de permetre que el poble de Catalunya pogués expressar-se lliurement. I amb això ens volen posar a la presó, ens demanen molts anys de presó i unes multes i unes fiances multimilionàries. Sí. Anem a aquests delictes, senyor Jové, que se'ls atribueixen. Són 4 delictes, de fet: desobediència, malversació, prevaricació i revelació de secrets. La prevaricació i la revelació de secrets, si no m'equivoco, en tota la causa que es va portar al Tribunal Suprem no hi apareixien. Per què apareix ara la prevaricació? És una gran pregunta. Aviam, la prevaricació no apareix en cap moment. No apareix el 20 de setembre quan ens detenen, a Lluís, a mi i a la resta de companyes i companys de la Generalitat. No apareix la prevaricació quan el jutge Sunyer instrueix la causa en contra nostra. No apareix la prevaricació quan ens envia acusats de rebel·lió i de sedició i de malversació al Tribunal Suprem. No apareix tampoc la prevaricació quan ens envien al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya un cop han estat aforats. I la instrucció del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya no apareix la prevaricació per enlloc fins que ens fan l'auto de processament i apareix de manera sorpresiva el delicte de prevaricació, que no té cap tipus de sentit, que, com vostè ha dit, no ha estat un delicte que se'ls hagi caigut als nostres companys i amics i amigues del Tribunal Suprem, jutjats pel Tribunal Suprem, i és un delicte que apareix, al nostre entendre, només per una única raó, perquè els poders de l'Estat, els poders fàctics de l'Estat, en aquesta causa general demostren, evidentment, que tenen por a la democràcia. Tenen por a la democràcia i per això ens persegueixen per haver permès a la ciutadania de Catalunya votar. I tenen por a la democràcia perquè si no ens caigués o no ens acusessin d'un delicte de prevaricació, ens hauria de jutjar un jurat ciutadà, ens hauria de jutjar uns ciutadans lliures i això els hi fa veritable pànic. Només té aquesta explicació. És un delicte que ens col·loquen de manera instrumental per evitar que nosaltres no ens jutgin magistrats, sinó que ens jutgi un jurat ciutadà. També hi apareixen la desobediència, la malversació. Alguns encausats en la causa del Suprem van ser condemnats precisament per malversació i per desobediència. Això li fa pensar que potser en el seu cas pugui acabar passant el mateix? Per desgràcia, tot sembla indicar que van per aquí. Repeteixo, és una causa general contra l'independentisme, aniran anant tocant diferents peces. Ara ens toca
el Lluís Salvador i a mi mateix, tocarà d'aquí poc els membres de la mesa del Parlament, també tocarà els membres de la sindicatura electoral, tocarà els companys i companyes del jutjat d'instrucció número 13, el major Trapero i a la cúpula d'Interior, i a tants i tants i tants ciutadans molt més anònims que nosaltres que han estat perseguits per aquesta justícia o injustícia espanyola. Apareixen aquests delictes i és veritat que hi ha companys de jutjats pel Tribunal Suprem que han estat condemnats a anys de presó i a multes per aquests dos delictes, justament, el de desobediència i el de malversació. I, evidentment, això ens genera una indefensió brutal perquè són delictes, nosaltres considerem que no vam malversar en cap moment, mai vam malversar ni un euro públic per l'organització, per suposar l'organització del referèndum, i, a més, ens jutgen per unes despeses que el Tribunal Suprem ha considerat que eren despeses de malversació. Nosaltres no tenim cap tipus de defensa. Si el Suprem diu que allò és malversació, a nosaltres necessàriament ens hauran de condemnar per als mateixos fets. Deia quan l'he presentat que en l'Escorcoll a casa seva va aparèixer aquella famosa llibreta Moleskine, també el document Enfocats. Clar, jo ara si li pregunto què hi posava en aquella Moleskine, que s'ha basat tant la seva causa en aquesta llibreta. No sé què em pot explicar que hi apareixia en aquella llibreta. Hi apareixia el full de ruta? Gràcies, full de ruta. Vostè em permetrà, ja entenc que és una pregunta que interessa des del punt de vista periodístic, primer que guardi una mica de discreció sobre aquests documents suposadament trobats a casa meva. Bàsicament perquè, com vostè ha dit, és la base de la meva acusació i, per tant, jo que no vull fer és avançar la meva línia de defensa ni per facilitar-li la feina en els tribunals que ens volen condemnar, ni per facilitar-li la feina a la Guàrdia Civil, perquè ara ho comentava una de les dues advocades, jo diria que Judit, que el jutjat d'instrucció número 13, que és on comença tot, on una peça fonamental per a aquesta causa general, d'on es nodreixen totes les causes, es nodreix la causa del Suprem amb les investigacions del jutjat d'instrucció número 13, també les de l'Audiència Nacional, també les del TSJ i altres causes, està oberta. I cada cop que fem un pas apareix un nou informe del teniente coronel Tácito. Apareixen nous informes i, per tant, si jo ara començo a explicar quina serà la meva línia de defensa, com encararé l'explicació d'aquests documents, repeteixo, suposadament trobats a casa meva, ens donaria molt d'avantatge. Jo només li voldria comentar, la llibreta ha estat publicada en moltíssims mitjans, perquè, evidentment, com sempre passa, s'han filtrat moltíssima de la informació. Aquesta llibreta apareix també a la sentència o a la causa del Tribunal Suprem, però jo només voldria fer una reflexió. El que apareixia o deixava d'aparèixer en aquesta llibreta eren reflexions polítiques. Reflexions polítiques, en aquest cas personals meves, però la causa que s'instrueix en contra nostra està plagada de documents públics, de documents que tenen ISBN. Fa unes setmanes, el fiscal del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va demanar incorporar a la causa contra Lluís Salvador i contra meu, va demanar incorporar el programa electoral de Junts pel Sí. Un programa electoral que és públic, que ningú va impugnar, un programa electoral d'una coalició electoral democràtica que es va poder presentar a les eleccions deixant molt clar què volia fer. Doncs bé, per ells, per la Fiscalia, per als Cossos i Forces de Seguretat de l'Estat, un programa electoral és una prova acusatòria cap a un càrrec polític. Ara comentàvem amb les advocades que avui ens acompanyen a plató que en el seu cas i en el cas de Lluís Salvador es va demanar una fiança altíssima, 4,5 milions d'euros. Crec que vostè n'hi demanaven 2,8 i a Lluís Salvador 1,6. Al final, si no m'equivoco, vostè crec que van presentar un recurs perquè deien que aquesta fiança que els tornaven a demanar ja havia estat pagada anteriorment al Suprem, si no m'equivoco, i el jutjat número 13. Això és així. Els hi van acceptar aquest recurs? Aviam, sí, això és així. A mi em demanen la totalitat d'aquesta quantitat, tota la quantitat, però sí que és així. Nosaltres vam dir que hi havia part de les partides que, segons la jutgessa, eren partides que havien malversat. Abans de poder-nos defensar sobre aquesta acusació, ens demanava una fiança i aquesta fiança ha estat posada, com vostè ha dit, al Tribunal Suprem en el seu moment. Ara està al Tribunal de Cuentas, dipositada al Tribunal de Cuentas, perquè també som al Tribunal de Cuentas, i també està dipositada al jutjat d'instrucció número 13. I vam dir que ja havia estat dipositada. Per ara no ens han donat resposta. Per ara només ens exigeixen 1.600.000 euros pel dia 25 de juny. La resta estem esperant la resolució de la jutgessa. Per tant, 25 de juny, data límit per fer l'ingrés d'aquest 1,6 milions, no?
Efectivament, data límit per fer l'ingrés de 1,6 milions si no volem que ens embarguin si troben béns nostres, o ens bloquegin els comptes si en troben, o ens bloquegin els sous, que en aquest cas sí que tenim. Queda clar. Ara comentàvem la Caixa de Solidaritat, que va quedar, com tota la vida de tots, interrompuda la campanya de la Caixa de Solidaritat per tot el tema del coronavirus. No sé si s'ha reprès aquesta campanya. Ens deia ara l'Olga Arderiu que faltava encara recollir més diners. Com està aquesta situació? Sí. La solidaritat a aquest país ha existit sempre, per múltiples causes i per múltiples fets, també per la persecució i per la repressió política. No ens en podem queixar, tot el contrari. La gent sempre ha respost quan li han demanat el seu suport. És veritat que la situació de la crisi sanitària, aquesta crisi humanitària que estem patint, ha trastocat molt i ha posat altres prioritats o altres emergències sobre la taula. Tenim també hi ha avui una crisi econòmica i social derivada d'aquesta crisi sanitària i, per tant, està costant, costa. La Caixa de Solidaritat està fent una feina excepcional. La Caixa de Solidaritat, recordem-ho, porta ajudant a gent que està patint la repressió política, gent molt coneguda, però gent molt més anònima, amb més de 300 persones ha aconseguit vehicular la solidaritat dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya cap a les seves causes, cap a la seva repressió política, i en aquests moments, en el cas del Lluís Salvador i el meu, que ens demanen aquest 1.600.000 euros pel 25 de juny, doncs encara estem lluny. Confiem moltíssim, només faltaria amb el conjunt de la ciutadania, però encara estem lluny del 1.600.000, perquè ens diuen encara ens en queda per recaptar més d'1 milió d'euros. Més d'1 milió d'euros. Ara dèiem que tota la causa es portava al jutjat número 13, però en el cas de Josep Maria Jové, com és diputat, i per tant és aforat, ha anat a espetegar tot plegat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. No sé, senyor Jové, si en algun moment vostè s'ha plantejat, per exemple, deixar l'escó de diputat perquè això continués al 13. Li ha passat pel cap en algun moment, això? Mai m'ha passat pel cas renunciar a la meva activitat, en aquest cas, en aquest moment, institucional, la meva activitat política, per culpa de la repressió. Només faltaria, seria una victòria per la gent que ens està aplicant aquesta repressió política i, per tant, en cap cas m'ha passat pel cap deixar de ser diputat. A banda que jo em vaig presentar a la candidatura d'Esquerra Republicana quan ja estava, com bé sap, imputat, investigat i processat pel jutjat d'instrucció número 13. Sí. De fet, vostè és president del Consell Nacional d'Esquerra, per tant, continua sent diputat i continua en política activa i, a més, forma part d'aquesta taula de diàleg, en va formar part, si no m'equivoco, en aquella taula que havia de decidir si es feia o no president a Pedro Sánchez i després a la primera taula de diàleg entre governs català i espanyol. Per tant, no sé si vostè ara té informació de quan es reprendrà aquesta taula de diàleg, si ja hi ha data i intenció per part del govern espanyol de que això continuï. Jo em remeto a les declaracions que ha fet el president del govern espanyol en seu parlamentària, on evidentment ha dit que té la intenció que aquesta taula de negociació, d'aquesta mesa de negociació, continuï, i ell ha anunciat que aquesta mesa de negociació es reunirà, ens tornarem a reunir un cop acabi l'estat d'alarma les setmanes següents, els dies següents, i no en dubto pas que, com que ho ha dit, que complirà la seva paraula. Què hi haurà en aquesta segona trobada quan es produeixi? Quins temes hi haurà importants damunt la taula? En aquella primera trobada, pel que van comentar vostès, es va acordar com funcionaria tot plegat, va sortir per allà damunt el tema de l'amnistia. No sé quins seran els punts importants d'aquesta segona reunió de la taula de diàleg. La taula de diàleg que nosaltres, deixi'm recordar-li, en som escèptics, perquè tampoc som ingenus i sabem que els resultats finals segurament no es produiran els que nosaltres volem o distaran molt si es produeix algun tipus de resultat. Nosaltres la vam concebre o la vam exigir per garantir la investidura del senyor Pedro Sánchez fonamentalment, d'entrada, per 3 o 4 objectius. En principi, perquè el govern espanyol reconegués d'una vegada que hi havia un conflicte polític entre Catalunya i l'Estat. I això ho van fer-ho, perquè reconegués que la judicialització de la política per resoldre aquest conflicte polític era un error i es comprometien a desjudicialitzar-la. També la vam crear perquè per primera vegada la comunitat internacional veiés a la Generalitat de Catalunya i el govern de l'Estat negociant d'igual a igual. I ens vam comprometre que en aquella mesa de diàleg i de negociació es podia parlar de tot, que és el que vam fer la primera reunió. En aquella trobada a Palau de la Moncloa vam parlar d'autodeterminació, vam parlar d'amnistia i vam parlar, i els hi vam recordar en primera persona, el president Torra i jo mateix, que la repressió no s'acabaria fins que no es resolgués el conflicte polític. I aquest era el nostre objectiu. Ells es van comprometre, almenys, a fer els primers passos per a la resolució d'aquest conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol.
I es van comprometre també que si eventualment arribàvem a algun tipus d'acord, aquest acord seria consultat perquè fos validat o no pel conjunt de la ciutadania de Catalunya. Què discutirem a la segona trobada? Doncs el mateix que a la primera, tornarem a parlar d'amnistia, tornarem a parlar d'autodeterminació i escoltarem les seves respostes a les nostres propostes. Amb la de gent que ara mateix està sent encausada per la seva suposada relació o vinculació amb tot el tema de l'1 d'octubre, molta gent es pot estar preguntant ara, té sentit seure's en una taula del diàleg on a l'altra banda hi ha persones que en el seu moment van estar involucrades des de l'àmbit polític, amb que tota la causa del Suprem i totes les causes que hi ha obertes i que hem repassat aquí amb l'Or Garderiu i la Judit Jané, té sentit tirar endavant aquesta taula de diàleg ara mateix? A veure, nosaltres mai renunciarem al diàleg, mai renunciarem a la negociació. El que volem és negociar amb l'estat espanyol la resolució d'un conflicte polític i mai hi renunciarem. Té sentit en aquests moments? En té tant com tenia fa 6 mesos. I aquesta pregunta també se li hauria de fer a la part espanyola. Estan còmodes ells reunint-se amb gent que estem patint la repressió en primera persona? S'atreveixen? Ens aguanten la mirada? Ens miren als ulls? Allà els hi hem dit, els hi hem parlat d'autodeterminació, els hi hem parlat d'amnistia i els hi hem parlat que no volem solucionar temes concrets, temes personals concrets, que volem solucionar, volem iniciar l'inici, volem que sigui l'inici de la resolució d'un conflicte polític. Nosaltres creiem que té sentit. Nosaltres també els vam dir al Partit Socialista que la legislatura tindria sentit, tindria continuïtat, almenys si depenia, en aquest cas d'Esquerra Republicana, si aquesta taula del diàleg anava avançant, aquesta mesa de negociació anava avançant. A mesura que això avanci i anem concretant coses, la legislatura tindrà sentit. Si no, no en tindrà. Si no, s'haurà acabat, almenys per part nostra. I nosaltres considerem que sí, que del diàleg no n'hem de renunciar mai. Josep Maria Jové, gràcies per haver estat aquesta nit en directe al Fax. Sort, que vagi bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Vinga. Que vagi bé. Gràcies, Josep Maria Jové, com dèiem.